Hola, què tal? La foto d'avui és aquesta i aquesta. Benvinguts a La Foto Diu, una secció de We Color Music on analitzem les fotos de les escenes de Bruna el Musical, un espectacle de We Color Music que podreu descobrir a wecolormusic.com o també a brunaelmusical.cat i, sobretot, als escenaris d'arreu de Catalunya, dels teatres de Catalunya. A dir-vos que estem, bueno, no, depèn del dia que veieu aquest vídeo, però estem a l'última etapa de Bruna, així que espavileu a venir-la a veure si encara no l'heu vist. I també estem a l'última etapa, als capítols finals d'aquesta secció, perquè aquestes fotos són de l'escena de la carta, i la carta, doncs, és, bueno, bàsicament és el plot twist de l'obra. Vale, què és el plot twist? Plot twist, doncs, twist és gir, doncs és el gir dramàtic, al final, doncs, hòstia! No? Ha passat això. Doncs que no t'ho esperaves i que aquestes coses, que blim, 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 blim. Doncs què passa? Estàvem a l'escena del retrobament. L'Eric i la Bruna tornen a ser amics i se'n van a través de la cançó del reprise, que vol dir reprise, vol dir refer, no? Un altre cop, reprise de la cançó de l'Explorador. Recordeu que és una cançoneta... Bueno, hi ha la cançó de l'Explorador al principi de l'obra, llavors el reprise, doncs, la tornen a cantar, però més curta, vale? I amb la cançó del reprise acaben a les fosques a dintre de la casa dels Masovers, que és on la Bruna intueix que pot acabar descobrint tot aquest secret familiar que l'envolta a través del diari de la seva àvia i que bé, sap que hi ha alguna cosa a descobrir i que creu que ho descobrirà allà. Casualment, doncs l'àvia li deixa anar sutilment que havia complert tot el que li havia dit a la carta la Pitu. Per tant, la Bruna de seguida diu que hi ha una carta a algun lloc i creu que és a la casa dels Masovers. Doncs bé, va l'Eric i la troba, clar que sí. Us he de dir que, personalment, jo quan estic al piano, en aquella escena, és l'escena que pateixo més. Perquè és a les fosques i a vegades... O sigui, els actors no veuen res. I a vegades pateixo perquè als teatres a vegades hi ha un... Bueno, és l'escenari i hi ha un tallat, i aquell tallat, doncs, és de mig metro, un metro, vés a saber. I em fa una por que caiguin, que déu-n'hi-do. Això és la primera por. I la segona és que no trobi la carta, que se l'hagin deixat. Saps? O sigui, que la persona que l'ha de col·locar allà, que normalment és la Mariona Morral, que no se la deixa mai, però que t'imagines? És que no poden avançar. Per sort, és a les fosques i a males algú li pot tirar per allà, però imagina't que aquella carta no hi és. Clar, l'Eric, imagina't que no la troba i que està allà, no sabria pas què fer. Perquè encara que la persona la pogués llançar, si no la tingués aquell allà mateix, imagina que la carta, que és un sobre així petit, es perd, no? Bueno, és que jo pateixo molt. Total, que sí, que normalment les troba i normalment hi és, i sempre hi és. És una de les coses que revisem abans de començar. La carta està allà tota l'obra. Per tant, si veniu a veure l'obra i us voleu fixar en aquest detall, és possible que la vegueu. Està a la residència. Depèn dels escenaris. Si l'escenari està aquí i el públic fa així, a vegades ens hem trobat en espais que el públic veu al terra, és possible que la pugueu clitxar. Però si el públic està aquí, que no ho veieu al terra, crec que no la veuríeu mai. Però, bueno, seguim. Sempre està allà, vale? Durant tota l'obra. L'Eric troba una carta i li diu, Bruna, un sobre. Buah, i es reuneixen. Què, papa? Allà amb els lots, com aquesta imatge tan guai. Penso que són lots d'abans, aquells lots que anàvem de colònies, jo, que soc dels 90, jo anava de colònies amb aquells lots que anaven a fer la nit de por, i havíeu de portar lot, l'imprescindible, crema solar, lot, no sé què més, pasta de dents, xampú, tovallola i banyador. I amb això podies passar les colònies, vale? 3 dies. És igual si portaves roba o no, amb allò ja passaves, era l'imprescindible, vale? Doncs el lot, molt important, perquè si no tenies lot, bueno, ja et feien bullying. Estaves allà i havies d'anar amb algun mestre que tingués algun de sobre, en fi. Lots dels 90, que no ens va ni costar trobar-los, perquè ara tots els lots són LED. Però clar, a l'època de la Bruna els LEDs no existien, val? I vale, ara dir una cosa, no tenim tants lots com per tots els nens, vale? Llavors els nens porten lots de LED. Però l'Eric i la Bruna sí que porten un lot autèntic, que és d'aquells quadrats, a veure si trobo alguna foto, que van així, bueno, van pel lateral. Doncs el que costa que funcionin aquells lots, també. Primer en teníem uns que fallaven més que una escopeta de fira, i la Bruna feia, seguint el vent, cling, i no s'encenia res, vale? Bueno, doncs vinga, busca un lot d'aquells que penses, ara ja no en venen, o a la pop, tota aquesta cosa. Però bé, tenim dos que funcionen meravellosament i que també les piles, deixa-te-les anar, perquè són aquelles piles quadrades, totxes,
perquè, en fi, també per una pila potser val 15 euros, saps? No sé quan val, però són aquelles piles grosses. Doncs troben la carta, llegeix-la tu, que l'has trobat tu, no? Que és el teu descobriment, la teva investigació, li diu. I diu, vale, la Bruna, vale, pues jo. I no s'ho pensa dues vegades i va a boca d'escenari, seuen a boca d'escenari i comencen a llegir. A tot això, entra la mare de la Bruna. Bruna, qui hi ha? Que hi ha algú? Tal qual, pim, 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 pum, pum. I troba l'Eric i la Bruna allà infraganti llegint el sobre. Li fot una bronca. O sigui, la mare li fot una bronca, clar, li ha dit, espera't a fora. I la noia no s'ha esperat a fora, sinó que ha hagut de marxar i fer de les seves i anar a la casa dels masovers, que allò està ple d'humitats i ple de bitxos i de rates i que què fa una nena de 10 anys allà sola? Bueno, amb el seu amic. Què fan allà? Total, que s'esbarallen, es discuteixen, més ben dit, i la Bruna, amb tota la seva solemnitat i que acaba de llegir una cosa importantíssima a la carta, li diu, mama, aquesta carta és per tu. La mare allà, amb tot l'estrès, i la Bruna, que és per tu, és una carta de la Pitu que li va escriure a l'àvia i a tu. Així que tenim una carta de l'amiga de l'àvia que va dirigida a l'àvia i a la mare. I hasta aquí puedo leer. La carta és ni més ni menys que una de les cançons de Bruna, també, vale? I aquí, quan la mare llegeix la carta, doncs canta la cançó, que es diu Estimada Quima, que és com comença la carta, que és com Estimada Quima, no? Perquè es dirigeix, doncs, a la Quima, l'amiga de la Pitu, l'àvia de la Bruna, la mare de la mare de la Bruna. La Maria Font, que és l'actriu que interpreta mare, diu que sempre porta una carta a la butxaca. Per aquelles coses que puguin passar, que la carta no hi sigui, que la carta, jo què sé, qualsevol cosa no hi sigui i que els nens hagin fet veure que llegeixen alguna cosa, no sé. Ella sempre em porta una butxaca per si de cas. I no sé si a la carta, jo crec que sí, a l'autèntica, la que troba l'Eric, hi ha la cançó, hi ha tot el text de la Maria, perquè hi ha text, cançó i text. Llavors, no sé si llegeix de veritat, és veritat que s'ho sap de memòria i tal, però en escena, com que hem de simular la realitat, doncs, com menys ens sapiguem un text que estem llegint per primera vegada, més de veritat serà que ho estem, no? Sabeu què vull dir? Que ho està llegint per primera vegada. És evident que és impossible, perquè porta no sé quantes funcions, i ho ha llegit molts cops i ja s'ho sap de memòria. Però està escrit, no anirà allà amb un paper, bueno, està escrit total, és una carta, està escrit i està. I això, que em porta una sempre a la butxaca i per si de cas, per aquelles coses. I res, doncs aquesta és la foto i és de les últimes fotos, de les últimes edicions, que ja no sé què queda més. És que ja no sé què queda més, perquè ja aquí és el plot twist, que no us el diré, que us convido que vingueu a veure l'obra, afanyeu-vos, perquè el 23 i 24 d'abril, últimes funcions, 23 i 24 d'abril del 2022, últimes funcions de Bruna, el musical a Ullastrell, al teatre i poble on va néixer, on va créixer, on es va fer per primera vegada, i que tenim moltes ganes de veure-us a tots i a totes, i que hi haurà moltes sorpreses, coses diferents, evidentment l'obra és la que és, però bueno, serà un evento de dos dies i que tothom qui vingui doncs, s'ho passarà molt bé i podrà disfrutar d'altres coses més enllà de l'obra. I res, aquestes són les fotografies d'avui, espero que us hagin agradat, si teniu preguntes, dubtes, si voleu venir un dia als camerinos a descobrir, doncs res, escriviu-nos i estarem encantats, i si no podeu venir, i si descobriu Bruna ja tard, doncs vingueu a una altra obra, vale? A les històries de l'avi Josep, Arrels, que l'estrenem aquest octubre del 2022. De fet, es va estrenar en forma de projecte pilot, però ara el portem en gran format. Vale? I ja no dic res més perquè també és com algú... Novetats, vale? Ja us explicarem ben bé com funcionarà i com ho farem. I res, moltíssimes gràcies per estar aquí, compartiu, like, subscribe, deixeu els vostres comentaris, tota la informació a wecolormusic.com i sobretot, ens veiem pels escenaris. Adeu! Calla, seu, escolta, copia, escriu, aixeca, respon. Calla, seu, escolta, copia, escriu, aixeca, respon. Calla, seu, escolta, copia, escriu, aixeca, respon.